Hola, molt bona nit. Avui moltes preguntes de com es presenten els pròxims dies pel que fa a la situació meteorològica. Iniciem avui l'oratge amb esta fotografia que ens arriba des de Torrevieja. Ens la fa arribar Joaquín Carrión. Mostra la situació de moltes persones en el dia d'avui a la zona del litoral. Avui Torrevieja ha tingut una mínima de 17 graus, una màxima de 20. Ja es notava que el vent bufava de mar cap a terra, un ambient més fresquet. De moment, estabilitat que es mantindrà fins diumenge. De seguida ho veurem. I veiem també imatges, imatges que s'arriben des de la Serra d'Irta, brollant l'aigua, i és que després de les pluges que varen tindre a mitjan a finals del mes de març, molt generoses a la província de Castelló, amb precipitacions històriques, ha fet pujar el nivell dels aqüífers i dels rius subterranis que ixen a la mar en moltes zones properes a la Serra d'Irta. I en particular ha pujat tant que ja no ixen en la zona marítima, ixen en terra, i vegen vostès aquestes imatges brollant l'aigua dolça proper del litoral, una imatge que ens indica que aquestes pluges han sigut molt ben rebudes pels aqüífers. Iniciem el mes d'abril, primer dia d'abril, la dita popular ens diu que per l'abril cada gota val per mil. De moment, el que tenim són els primers 3-4 dies d'estabilitat a partir ja de diumenge, dilluns de Pasqua, la situació més moviment meteorològic amb ruissats i ja fins i tot algunes primeres tempestes. Ho veurem de seguida. De moment, el que tenim també en el dia d'avui ha sigut el vent de mestral que ha estat bufant amb ratxes encara fortes cap al nord de Castelló. S'han superat els 90 km per hora a Catí, més de 70 a Toràs, a Xert, a Vilafranca o a Peníscola, i per damunt ja de 50 vora 60 a Portell de Morella. Un vent que està arribant de mestral i en general està bufant molt sec a les comarques d'interior, deixant bona visibilitat, i un dia avui que ha dominat bàsicament el cel completament ras, amb alguns núvols alts, i s'ha notat clarament l'entrada avui de la brisa. Ens comentaven que ja no feia la calor que varen tindre els passats dos dies. Han baixat les temperatures més de 6-7 graus en alguns observatoris, fins a 9 graus respecte d'altres dies. Avui ja era un dia de temperatura més normal per a aquestes dates. Més imatges també del dia d'avui mostrant l'estabilitat, el cel ras amb algunes pinzellades de núvols alts cap a la zona de Bocairent, on també han fregat avui, han superat lleugerament els 20 graus de màxima. I per últim, també imatges de la zona litoral, de la Granadella. Moltes persones ja s'acostaran al litoral estos dies. Recorden, la mar està freda, tenim una temperatura del mar entre els 14 i 15 graus, però molt tranquil·la la que tenim estos dies. També convida ja a fer excursions i activitats a l'aire lliure. Veurem també les temperatures que hem tingut en les últimes hores, les mínimes, mínimes que a l'interior han estat entre 7 i 10 graus, i cap al litoral, Alacant, Castelló, València, 14 graus de mínima. Esta pròxima nit encara baixaran una miqueta, les nits seran més fresques les pròximes nits. I imatges també i fotografies del dia d'avui, i imatges i preguntant d'estos dies com seran les processons l'oratge. No cal patir perquè no esperem precipitacions ni esta nit, ni demà, ni després demà. Com comentem, la situació ja per donar algun ruixat seria, parlaríem ja a partir de diumenge de vesprada i dilluns de Pasqua. Per tant, enguany podem dir que les processions al nostre territori tranquil·les i no cal patir per pluja. Imatges també del matí d'avui, fotografies dels altocúmuls, alguns núvols lenticulars orogràfics que encara avui molt fotogènics s'han pogut veure a primeres hores de la jornada, sobretot cap a la zona de Castelló. Esta vesprada també hem tingut alguns altres que també han deixat la posta de sol rogenca. Són imatges que, si tenen una càmera, aprofiten, són val la pena de captar-ho i les envien al correu electrònic, recorden, oratge@tvmediterraneo.es. Aquestes són imatges també del dia d'avui, observen la mar completament tranquil·la, pareix una mena d'espill al port de Sagunt, es mantindrà també tranquil·la els pròxims dies, la pressió atmosfèrica és alta i la situació marítima tranquil·la. Cel ras també a la ciutat de València, amb l'entrada de la brisa, avui la baixada de temperatures també s'ha deixat notar, inicialment la setmana amb més de 30, avui una màxima de 20, i també imatges de persones disfrutant de vora mar al litoral cap a la zona de Benidorm, esta fotografia que ens envia Jesús Franco. També cap a la zona litoral, cap a la zona interior de l'Alacant, a l'Orihuela, han tingut un dia radiant, alguns núvols alts i amb temperatures ja no tan altes com l'inici de setmana. Temperatures que ja no canviaran i es mantindran molt paregudes. Repassem les màximes. Morella ha tingut 14, vora 20 han tingut a Xóvar, a Toràs, 21-22, a Peníscola, a Orpesa i a Castelló ha arribat als 23. A la província de València, on han tingut les temperatures més altes, però clarament ja més baixes que els últims dies, Anna ha arribat als 25, Sumacàrcer 24, a la Vall del Vall de Carrícola 22, València ha tingut 20 i Titaguas 19. I per últim, algunes màximes d'Alacant han arribat als 22 a Orihuela, també a Pego, Cocentaina 21, a Ells també 21, 20 hi havia Alacant o Dèneu a l'Observatori de Dènia. Els pròxims dies, paregudes a aquests valors que hem vist, amb una lleugera tendència a baixar en vista diumenge. El mapa, la imatge del satèl·lit, el que es mostren són els núvols orogràfics, així els tenim, que entren des del nord-oest, que són els que hem vist en les fotografies, i la zona afectada per les altes pressions, i guaita per ací,
una borrasqueta, que es la que s'acostarà cap a nosaltres i podria donar més moviment, però ja al final de la setmana. De moment, la situació prevista demà al migdia al mapa de superfície ens mostra que l'anticicló s'acosta cap a nosaltres, la pressió atmosfèrica es mantindrà alta, així la tenim, si tenen un baròmetre ho comprovaran, per tant, oratge amb calma, estabilitat, no creixeran els núvols en vertical i, per tant, estabilitat i sol. De moment, al centre d'Europa s'han de viatjar, fa fred, cap a Londres, Berlín. Berlín estava nevant estos últims dies, màximes al voltant dels 10 graus cap a la zona centre d'Europa i cap a la zona del Mediterrani. Roma hi havia màximes al voltant dels 15-16 graus i cap al Mediterrani i la zona peninsular sí que les màximes entre ja els 18-20 graus. Per tant, la zona centre d'Europa i el nord, si han de viatjar allí, recorden, temperatures prou baixes i temperatures que no superen els 10 de màxima amb mínimes vora els 0 graus. Pel que fa a l'evolució dels pròxims dies, el que veiem més destacable és que l'anticicló que tenim amb nosaltres es retira i, per tant, se'n va cap al nord del continent, l'oratge serà més estable al final de la setmana cap a la zona nord i entra a una miqueta d'aire fred i es formen eixes borrasques cap a la zona oest i sud de la península, que és la que afavorirà el creixement de núvols, donarà més facilitat perquè els núvols puguen créixer a partir del migdia i donar ruixats i tempestes ja finals i inici de la setmana que ve. A més, la situació el que tenim per davant bàsicament és matí de sol, bona visibilitat, el vent ja més fluix cap al nord de Castelló, temperatures com les d'avui o una miqueta més baixes a primeres hores. Pel que fa a la vesprada, situació també de cel ras, bufaran les brises del sud-est en el litoral de Castelló, alguns núvols alts cap a la zona nord i mar tranquil·la una miqueta més moguda mar endins. Pel que fa a la província de València, també demà, valors molt pareguts de temperatura, màximes entre els 20 i els 25 graus, entrarà la brisa a partir de migdia i, per tant, prop del litoral, notarem un ambient més fresc, sobretot ja la segona part de la jornada. Mar tranquil·la i alguns núvols alts per l'interior. I cap a Alacant, la situació també molt pareguda. Bàsicament sol, estabilitat meteorològica, vent de llevant, a mar més mogudeta i es notarà prop del litoral que a partir del migdia eixe vent arriba ja més fresquet i nota la baixada de temperatura. Pel que fa als següents dies, com hem comentat, no hi ha canvis destacables. A curt o mitjà termini, divendres, dissabte, bàsicament sol, temperatures sense canvis, una miqueta més altes divendres, tornen a baixar, i hem posat ja el símbol d'alguna precipitació dèbil de vesprada dissabte i diumenge en zones d'interior, típicament de primavera. Seran ja més probables dilluns de Pasqua, quan podíem tindre fins i tot alguna tempesta. Per tant, la situació es presenta d'estabilitat, de sol, temperatures sense grans canvis i ja seria diumenge i dilluns de Pasqua quan esperaríem algun ruixat o alguna tempesta ja la segona part del dia, sobretot en punts de l'interior. Per tant, dies de sol i recorden també amb un recordatori, estos dies si volen disfrutar del sol, aquí el que veiem és l'altura màxima que té el sol al migdia, al llarg de l'any. Observen que estem en principi del mes d'abril, en esta zona, al juny és quan més alt està el sol i tenim la mateixa altura que tenim al setembre. Al setembre tot el món té molt clar que s'ha de protegir del sol. Per tant, si vostès volen disfrutar del sol estos dies, s'han de protegir igual que tenim a final d'agost o principi de setembre. És un recordatori per dir que si volen disfrutar del sol ho poden fer, però amb precaució i amb la protecció adequada. Recorden que tot i que no estem encara a l'estiu, la radiació solar al migdia encara pot ser perillosa si no es fa amb precaució i amb coneixement. Acabarem, per tant, amb fotografies, imatges. Recorden que este cap de setmana, si van a fer alguna excursió o activitat a l'aire lliure, agafen la càmera i es poden enviar imatges com aquestes. La eixida del sol a les 7:47, la posta a les 20:25 aproximadament. Són imatges de la eixida del sol d'avui de l'Aquas. Amb les seues fotografies podrem fer un recorregut de com es presenta estos dies a la resta del nostre territori. Recorden que poden enviar les fotografies, vídeos, dades, informació meteorològica al correu oratge@tdmediterraneo.es. Moltes gràcies per les seues fotografies que ens permeten fer este recorregut amb este espai d'informació meteorològica. Amb aquestes fotografies ens acomiadem esta nit, que acaben de passar una molt bona nit.